hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. El Fertiberia Balonmano Puerto Segundo, entrenat per Toni Malla, ha firmat fins ara una victòria i una derrota a la fase d'ascens a la Sobal. I este diumenge disputarà el tercer partit, a partir de les 12, contra el San Pablo Burgos, al poliesportiu municipal El Plantío. Els de Malla volen seguir a la part alta de la classificació, guanyant a un rival que arriba al partit 6è amb 9 punts, 3 menys que els roigiblancs, que són tercers i es troben a un punt del liderat. Toni Malla parla de la dificultat de l'encontre d'este cap de setmana. Esta setmana viatgem a Burgos, bueno, un partit complicadíssim contra el meu ex-equip, a nivell personal pues, especial, però bueno, sabem que serà un partit molt difícil. Burgos està fet per a pujar de categoria igual que nosaltres i bueno, ells ara mateix tenen 9 punts, nosaltres tenim 12, voldran apropar-se a la zona d'ascens. I bé, no és un partit definitiu, però sí que si guanyéssim bueno, faríem un pas més cap a l'ascens. No? Ara ens queden 8 partits i bueno, la idea és intentar treure el màxim possible, sense pressió, però evidentment anem a intentar perquè el nostre objectiu evidentment és intentar apropar-nos a aquest ascens que el club vol i que si aquest any no ho aconseguim, pues esperem aconseguir-ho en properes temporades. La propera setmana el Puerto jugarà a casa contra el Guadalajara.